Llaunes de tonyina, de refrescos, embolcalls d'embotit, són algunes de les deixalles que es podien veure aquesta setmana a la zona industrial d'Argelaguer. Segons el consistori, aquest és un fet que es reprodueix regularment. Ho atribueixen als camioners que venen a carregar i descarregar les fàbriques. A la zona industrial venen molts camions de fora i no se'ls hi acut llançar les deixalles a l'empresa on te van a descarregar, que seria bastant lògic, però sembla que no entra dins dels seus plans, però també a les rotondes, a la carretera. Argelaguer és un municipi modèlic en reciclatge a la comarca i l'alcalde assegura que el tema de la conscienciació amb els veïns per tenir un poble net hi és, però creu que aquesta és una problemàtica que va més enllà d'Argelaguer i creu que des de les institucions superiors no s'està fent prou per sensibilitzar la ciutadania. Jo crec que ens hi haurien de posar en sèrio, jo crec que el govern estatal, el de Catalunya, em sembla que aquests s'hi haurien de posar en sèrio amb això. Estem promovent el reciclatge i l'ambient net i la resiliència i això no li fem cas. És una cosa que ens mirem de costat perquè és de mal resoldre. Hi ha alguna normativa que impedeix llançar coses, però ningú l'aplica, ningú fa servir i no es fan campanyes de conscienciació sobre això. No podem arribar a tot arreu i amb això encara menys. En podem parlar amb la gent del poble, però aquí s'ha acabat la història. Això és un lloc visitat per gent del poble, però també per altra gent que amb aquests no arribem de cap manera. Ha de ser una campanya, una conscienciació a nivell molt, molt general. Tot i que no han tractat a fons el problema amb les empreses de la zona, el Vall d'Argelaguer assegura que ha parlat amb algun d'ells i han quedat esparverats, no saben què fer. Aquest és un fet que es reprodueix també en d'altres zones de la comarca.